Els col·laboradors habituals de la Ràdio Televisió de Cardedeu no podem estar de braços creuats amb tot el que està passant. I més estan confinats a casa, perquè no sabem estar a casa. Llavors, ens hem sumat a la iniciativa de Jo em quedo a casa, creant un programa nou que es diu Coronavivents, que és aquest que podeu veure aquí i que s'estrena avui mateix. Llavors, informar-vos de que serà un magazín diari on veureu de tot. Hi haurà diferents seccions de diferents col·laboradors que ara per ara començarem a veure. S'emetrà a les 8 de la tarda de cada dia menys el cap de setmana i el podreu veure per streaming a rtvc.cat pel nostre canal de la tele i tots els programes estaran penjats al canal de YouTube. Llavors, per suposat, també hem creat un Instagram propi que es diu @coronavivents. Espero que, no sé si aquí baix ho podrem posar, però perquè l'investigueu una miqueta. I res, vull que sapigueu que totes les seccions tindran molta diversió, que hi haurà salseos, hi haurà horòscop, hi haurà sèries, hi haurà cine, hi haurà maquillatge, tot el que vulgueu. I per tant, sense més dilació, comencem i començarem pel room tour amb els presentadors d'avui en els seus llocs de feina. ¿Vale? Júlia? Hola, bueno, jo sóc la Júlia, ja ho ha dit l'Ari, que per cert, tu ets l'Ari. Sí, jo sóc l'Ari. Jo estic a la meva habitació, al meu llit concretament, i avui us parlaré, llegiré l'horòscop d'una de les persones d'aquí que només ho sap la persona, però bueno, que us ho podreu imaginar, suposo. I ara dono pas al David. Hola, què tal? Doncs jo m'he instal·lat en el meu centre d'investigació de notícies de tot el que passa aquests dies, però prometo no parlar gaire de notícies de coronavirus, sinó d'altres notícies bastant curioses. Estigueu atents. Però també vull saber què faràs ara i tu, perquè ens has presentat a tots, però volem saber què faràs tu en el teu set. Pues mira, què faré jo? Evidentment, el meu tema d'avui ha de tractar sobre salseos, perquè ja us explicaré que estic molt trista amb aquest tema. Llavors, com podeu veure, estic en el pati de casa meva a veure si puc fer una miqueta la fotosíntesi, ¿vale? I tu, Gerai, on estàs? Jo estic a la meva habitació, que està una mica desordenada, però no està gens malament. Tinc aquí la banderita, tinc aquí maquillatge, coses de decoració, un Funko de la Bella i la Bèstia. I jo el que us porto avui és a aplicacions i pàgines web que siguin útils ara pels dies aquests de confinament. I la Núria què porta? Doncs jo porto, no ho sé, preguntes com random així molt rares, que ja anireu veient. Avui no és una pregunta, és com un, no sé com es diu, acertijo. No sé si heu fet set tours o no, la meu, pues, fotos i coses, la Maia i poca cosa més. I Anna, tu què ens portes? Hola, doncs bé, jo sóc l'Anna i el que faré serà dinamitzar el concurs d'aquest programa. Faré un quiz i més endavant us explicaré de què tracta. Bueno, Júlia, comencem amb tu, no? Què? Vale, mira, jo com us he dit, porto l'horòscop. Tots sabeu què és l'horòscop. Segons la posició de les estrelles en el dia del teu naixement formes part d'un signe del zodíac a un altre. I en teoria et poden endevinar el teu futur. Llavors jo avui he preguntat a un de vosaltres quin era el seu horòscop i aquesta persona és l'Anna i coincideix amb el meu, o sigui que ja tenia la feina mig feta perquè jo el meu el consulto, per tant, perd. I res, llavors, tema horòscop. Nosaltres dues som Àries. Llavors, important sobre Àries. Aquest mes, Anna, tia, comencem el nostre cicle d'aniversari. I això què vol dir? Què és el cicle aniversari? Quan comences el cicle, o sigui que queda un mes pel teu aniversari, representa que és una època que pues, tot et va bé, que és com super alegria màxima, si ho aprofites bé tot pot anar superbé, superguai, pots aprofitar molt més les oportunitats, et poden sortir més oportunitats, més opcions de passar-t'ho bé i aprofita-ho, que et pot anar molt bé. Aquest cicle s'acaba el dia del teu aniversari i es creu que per això molta gent el dia del seu aniversari té un mental breakdown de la parra, perquè clar, tu vens el teu cicle aniversari, vens superbé, establement, emocionalment estable, i arriba el teu aniversari, s'acaba aquest cicle i la gent, pues, què passa? Llegan los lloros. Però bueno, va. Llavors, he llegit a diferents horòscops, Anna, què passarà amb la teva vida.
Primer, resulta ser que aquest mes estaràs molt perspicaç, és a dir, que tindràs molt bon ull per les coses bones, per les coses dolentes, el que és bo per tu i el que és dolent, les actituds que et poden anar bé i les que et poden anar malament, tindràs molt bon ull per aquestes coses. No sé per què, però jo sempre que llegeixo l'horòscop em diuen això. Llavors, jo, o és una característica dels Àries, no ho sé, però concretament aquest mes, donat que estem en el nostre cicle d'aniversari, doncs això, estem molt, molt perspicaces i tenim molt bon ull per al que ens pot perjudicar i el que no. Després, tenim la lluna menguant. Què passa quan tens la lluna menguant? Que això t'ajuda a estar relaxada i a gestionar millor doncs, les teves tensions, el que pugui anar malament. Això es perd i va superbé perquè ara mateix, en època de confinament, gestionar bé les tensions, tenir relax i tal. Aviam, si estàs confinat amb gent, jo estic confinat amb la meva família. A mi això de tenir el relax em va perf, que ni pintar. Però, Júlia, llavors què em proposes? Què et proposo? Per relaxar-te no et cal, no et cal, perquè tens una lluna menguante. Perquè el cicle lunar afecta molt la nostra vida, això és una realitat. Llavors, clar, ara hi ha la lluna menguante i les persones que ens toca més a prop com nosaltres, o sigui, com, crec que és a tothom, però nosaltres extra, estem més relaxades, no? Més relaxades, equilibra les nostres emocions, sí que estem més poc rotllo que de seguida saltes, saps? Tens la pell menys fina, tens més aguante i tal, està molt bé. La lluna menguant és la clau per estar contentillo sempre, perquè t'està relaxat, emocions tal. Per exemple, quan hi ha lluna plena hi ha més crims, no sé si ho sabíeu, però quan hi ha lluna plena hi ha més atencions policials. I en més, és real, això és una realitat, això és que m'encanten aquestes coses. Però no podem sortir el carrer. És com lo del sombre és lobo. Sí, sí, tal qual, tal qual, tal qual. La lluna plena fa que a la penya se li vagi la pinça. Llavors, hi ha crims que normalment doncs, hi ha pocs, jo que sé, assassinats i tal, doncs normalment, per sort, no hi ha gaire, saps? Però si algú té pensat matar algú, aprofita el dia de la lluna plena perquè aprofita que se li va la flapa. És real, o sigui, podeu buscar les dades, és que m'encanta. Bueno, que el cicle lunar ens afecta molt i el zodíac, pues, encara més. A més, no, en aquest mes tindrem molts planetes a la nostra òrbita, o sigui, coincidirem amb els planetes. Què passa? Que quan tu coincideixes amb pues, Júpiter et passa X cosa. Quan tu coincideixes amb Saturno, una altra cosa. Tal. Llavors, tindrem un mes d'altibajos que no veies, perquè entre que és el cicle d'este de l'aniversari, el dels planetes, la luna menguante que tenim ara, però és que llavors hi ha una altra luna, saps? Vull dir que, ojo piojo, o sigui que aquest mes estate preparada perquè hi ha curves, però per sort estàs en el teu mes d'aniversari i tot anirà bé. Sí, des de casa. O sigui que el meu missatge és aquest, que tot anirà bé encara que vinguin curves, tot bé, tia, perquè és el nostre cicle d'aniversari i això vol dir que pa'lante, que tot el que arribi lo sabremos llevar. Això vol dir que ja pot practicar la recepta des de casa, no? Del pastís. Clar, clar. Un pastís virtual, l'Anna. Clar, quan vulgueu. Home, fer aquí una Masterchef. Des de casa, tranquil·la. Fas el pastís i et sortirà Masterchef. Alta cocina. Sin esfuerzo. Claro. Jo no vull acabar de la meva secció. Gràcies, Júlia. M'he quedat molt tranquil·la. Per això ho dic, per això ho dic, perquè deixem-ho en alto, saps? Susana, Anna, reaccions? Estic una mica en xoc, realment. Jo crec que molt amb aquestes coses, però jo em poso molt sensible. Has notat tot el que et comentava la Júlia? Alguna cosa. Què passa? T'haig de dir que el meu aniversari és l'últim dia del mes, encara en queden dies, però sí, normalment quan és el meu cumple llavors tinc els breaking mentals que has comentat. És veritat, és que és això, breaking mental. Digues? T'has plantejat algun crim? Això és amb la lluna plena, ara tenim lluna menguant. Ara pot passar. Soc monitora, de nens, o sigui, algun m'he pogut plantejar. No, la, sobre bromes. No, que som molt resistents. No sé l'aïllament t'està afectant. Sí, sí, jugo la play i llavors descargo tensiones. És això. Que quan arriba el teu cumple tots ens posem una mica tristes perquè venim una mica d'aquest mes precumple, que és com, perquè representa que quan és el teu aniversari, per la gent que creu molt en el tema aquest del zodíaco, pues, que jo per ser, aviso, jo no hi crec, però m'encanta, representa que quan és el teu aniversari comença una nova vida, o sigui, el dia del teu aniversari és l'any nou, és una nova oportunitat per sí, no, no. arreglar tot el que has fet malament tal.
Llavors, per això, a l'últim mes abans del teu aniversari és el cicle aquest on tot anirà bé i tal, perquè és com que et dona els ànims per fer el canvi un cop doncs sigui el teu aniversari. Per això molta gent es posa doncs trista, sí, perquè sí, diu, vale, a partir d'ara hem de fer el canvi. Jo em posaré trista. De fet, jo, ja jo sé que porto, també. Porto un mes que ja estic donant volta, però és el que hi ha. Vull dir, año nuevo o vida nueva. Jo cada dia que faig anys és claro que sí. Otro año. Podem saber quants anys faràs? Sí. ¿Cuántos me pones? Ah, 27. 26. Ah, faré 27, faré 27. O sea, ya es un número para plantearme la vida. Bueno, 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 no et corres. Per plantear-te la boda, una no? Una cosa, ens portem 10 anys, llavors, jo faré 27. Jo sóc una màster, Júlia. Ja ves, vaya vieja. És una veterana. Júlia, jo vull que em diguis l'horòscop un altre dia. Jo tot el dic, digue'm que sí que eres. Piscis. Piscis. Saps que aquest any representa que ho han canviat els signes i que jo abans era Àries i ara sóc Piscis, però no m'ho crec. Jo, a mi m'agrada ser Àries, jo no quiero ser Piscis. Això porto sentint des de fa temps, que és en plan, ja hi ha un signe nou o alguna així. Com que han canviat les estrelles, no sé què, i ara ets un altre signe, però com que no estic molt enterada, no hablo. No, llavors... en plan, o sigui, jo sí que ho havia llegit, que és en plan de que, o sigui, en el moment que van fer tot això dels horòscops, pues era segons les estrelles que estaven en el cel, tal, pues, els mesos. Però què passa? Que a mesura que passa el temps, les estrelles s'han anat movent. I ara, en teoria, la constel·lació de Piscis, pues, per exemple, ja no està on estava abans i llavors, en teoria, toca a una altra època de l'any. I a la vegada també s'ha aparegut com un altre signe. Madre mía. A veure, això és com molt entre comilles, eh? Perquè sí. O sigui, jo m'ho vaig mirar i era com que no és que canvien... O sigui, sí que canvien les èpoques de l'any, però també canvien en plan. Per exemple, tu deies, Àries és, m'ho vaig inventar perquè no ho sé, eh? De tal dia del 14 de març al 20 sí. d'abril, m'ho invento. Vale, doncs en lloc de ser el 14 de març al 20 d'abril, Àries seria Piscis. No, no és així. És com que canvien també les pinces sí. entre les que s'agafen doncs, el període de l'any des del que s'escull quin hora. Doncs jo vull ser Géminis tot el rato. A mi que no me'l canvi, perquè sí, perquè a mi m'agrada molt el meu signe i punto. A veure, jo llegeixo els signes dels meus amics i jo he de dir que el Libra sempre pinxa. El Pere sempre pinxa. Jo soc Libra. Sempre que llegeixo, sempre pinxes tu. Però sempre pinxa que llegeixo. Doncs pues que sempre li toquen coses dolentes, en plan, el mes que viene vas a estar mejor. I llavors llegeixes el mes que viene i pinxes un altre cop. Ens va quedar una altra cosa. Libra, ho sento molt, però som uns desgraciats. Me voy. Que simpàtic. Oh, no, l'Aden, que has de fer la teva secció. I a més crec que és molt interessant, no? Bueno, va, me quedo. Què ens portes? Va. Ja? Mira, sí. Abans de dir-vos que us porto, primer us pregunto a tots. Us heu preguntat mai si sou gilipolles? Gran sí. pregunta, millor persona. Sí. La resposta acostuma a ser sí. M'encanta que la resposta sigui sí. Si tu preguntes és que normalment és que sí. Doncs si us heu preguntat i és que sí, heu d'estar atents a aquest titular. El gobierno ofrecerá una paga a todo aquel que asuma que es gilipollas. Pues bueno, jo puc assumir tantes vegades com vulgueu que sí. Sortim guanyant. Jo soc, jo soc. Us llegeixo una part de la notícia, a part de que en los últimos años es innegable que el número de gilipollas en España esté en aumento, vaig directament a l'últim paràgraf i estigueu atents. Pero recibir una paga y asumir así la condición de gilipollas traerá consigo una serie de inconvenientes como, por ejemplo, tener que llevar siempre el carnet que acredite como gilipollas, no poder presentarse a un cargo público o, por ejemplo, el derecho a votos en unas elecciones, ya sean locales, regionales, nacionales o incluso de presidente de escalera. Porque según explicó el portavoz del gobierno, total, seguro que votarán cualquier gilipollez al ser gilipollas. Una això és real. I ara, una mica de contradicció, no, ja us he dit que les meves notícies podrien ser molt epic fails. Això és una notícia que va sortir a iNotícia, al portal al web de notícies falses, però això m'ha fet generar un debat, que seria en què el paràgraf aquest que hem llegit, la frase era no poder presentarse a un cargo público. Ho sento, jo no me la crec aquesta frase, perquè justament aquests dies estan demostrant que clar. Això no és real. Jo obro debat, els càrrecs públics no són gilipolles, doncs, entenc. Clar, jo és el que t'anava a dir, perquè aquí veig la contradicció, perquè jo conec força gent que està en un càrrec públic que és gilipolles. Sí. Ho estem veient aquests dies, jo crec. Sí. Com 100 persones. Qui diu aquests dies diu tota la vida. O sigui, la gent... Si ets gilipolles, tens més punts. Això és una realitat. Si ets gilipolles, te jodes.
És com tenir aquí un... Sí, el del carnet molaria bastant, eh? El del carnet molaria, jo ensenyaria molt. Aleshores, amb el carnet, ens estem ficant en que aquesta notícia té un problema per la gent que realment li pot afectar. Hi ha gent que té problemes i que li estan dient que té un carnet de gilipolles. Aviam, hi ha gent que també... El carnet d'escolament del CAP a mi em sembla fantàstic per mi. Però el carnet ja, aquest... Ja, la vida demostrant que és gilipolles, vull dir que ja no cal que porti carnet, porta altres coses que són equivalents. Exacte, i el carnet aniria bé si et fan descompte en alguna cosa. Això ja seria interessant, veus? Com clar. El carnet jove. Igual. Seguro que descuento. Però escolta, has dit que si ets gilipolles no pots ser el president de l'escala. Exacte, això diuen, que si ets gilipolles no pots ser el president de l'escala. Jo soc presidenta. Jo ho veig totalment raonable i necessari. Home, jo considero que el president de l'escala ha de ser més gilipolles, perquè és el més fàcil d'enganyar. Ningú és president i els has d'enganyar. Jo seré de gilipolles, per no ser-ho. Jo crec que és més aviat a l'inrevés, eh? Vull dir, ma mare ha sigut presidenta i jo crec que han sigut més gilipolles. Els veïns que han vingut a queixar-se de coses, en plan, hoy soy presidenta yo, pero mañana vas a ser tú, saps? Vull dir, deja de quejarte, hermano, que no estamos cobrando aquí. Bueno, com us deia, això era una notícia, ja us he dit, del portal i notícia. Hi haurà dies que us portaré notícies falses, dies que us portaré notícies reals. Aquesta realment és falsa. Aquesta però jo plantejo... Anava a dir, jo em plantejo el fet que això fos real. Potser ens aniria bé. I de fet l'he triat per això, perquè potser semblava real. Ai, doncs bueno, podries llegir-les i llavors nosaltres endevinem si és real o no. El proper dia ho intentarem fer així, a veure si creieu que és real. Avui ja ho heu vist de seguida, que no ho era. Ari... Què ens portes? Jo us he explicat una notícia no real. Vale, doncs ja us explico, però abans dir que voto el que ha dit la Júlia de que ens vagis portant notícies que siguin real i notícies que no i a veure què és. Perquè aquesta jo, o sigui, tal com van les coses, m'hagués cregut que fos real. I tant de bo ho hagués estat. Però bueno, vale, la meva... Mira, a mi el que em preocupa de veritat d'aquesta situació, vale, és que la gent no sortirà al carrer, la gent no anirà a treballar, la gent no anirà al col·le i, per tant, no hi haurà cotilleos, saps? Perquè és molt complicat que hi hagi cotilleos telemàticament, com així dir-ho. Llavors... Però això no havia pensat. Jo sí, jo sí. Jo discrepo. Llavors, què passa? Que és molt complicat aquesta, o sigui, aquesta fàbrica es para. Llavors, jo intentaré que s'engegui d'alguna manera, vale? I la meva secció d'avui és un consultori, vale? Llavors, ens ha arribat a... Però clar, és un consultori que jo donaré la meva opinió sobre el cas, però llavors vull que vosaltres doneu la vostra opinió sobre això, perquè, pobra persona, li haurem de donar una resposta. Per tant, tirarem de carrete, com diuen els influencers, vale? I en vez de fotos serà de cotilleos o marujeos. Per tant, començarem amb un fàcil però que no es queda curt. I és que una noia que li podem posar Isabel, vale? Que no és el nom real ni res, però bueno, és un nombre. Pues no, no és la germana de Júlia. Vale? Ai! S'ha quedat de piedra con la informació. Ah? Que susto. Ha tornat. Ha flipat. Vale. Pues, a veure, aquesta noia que me distraeix, tenia una relació amb un noi, vale? I es va acabar. L'amor se acabó, no va funcionar i tal, vale? I van passar els mesos i això, i ella va començar a sortir amb una altra persona, vale? Però aquesta relació estava funcionant molt bé, encaixaven com molt entre els dos, millor que amb la exparella, val? Però un dia d'aquests es van retrobar amb la exparella. I aquesta noia des d'aquell dia doncs, no es pot oblidar de la seva exparella i, per tant, no està del tot bé amb la seva parella actual. Per tant, què ha de fer? Jo crec que ha de deixar la parella actual, sincerament. Crec que ha de deixar la parella actual perquè realment no està enamorada. I per molt que congenin, si no hi ha amor, no hi ha relació que valga. O sigui, tu, Abril, què penses? On està? Al micro. Ui, Anna, tu què penses? També val el poliamor, no? Pot ser. Però no. Si has sentit chispas per l'altre, m'esclaro l'agua. I tu, Gerai? A veure, jo tinc aquí una opinió que és... O sigui,
si has estat amb algú, has tingut una parella, igualment que hagis trencat, doncs algú sempre queda en plan, no dic algú que continuïs enamorat d'aquesta persona, sinó que has passat molt de temps amb aquesta persona, has compartit moltes coses amb aquesta persona i, òbviament, de cop no desapareix tota aquesta informació del teu cap. No, no és com si poguessis borrar un tros de la teva vida. O sigui, jo crec que les parelles sempre continuaran a la teva vida i pot ser que en un moment donat te retrobis amb ella i sigui un xoc sentimental, un xoc emocional, perquè et fa reviure tot aquell moment. Però jo crec que això tampoc no vol dir ni que estiguis malament a la teva parella actual ni que no estiguis a la teva parella actual, perquè és com una cosa és el passat, l'entens, l'has acceptat, vale, el passat ha sigut així, ho heu deixat per X motiu, no estàveu bé, vale, i ara estàs amb una altra persona. I llavors ja sí que s'hauria de plantejar si amb la persona que estàs actualment estàs bé, no estàs bé, et pot donar coses positives, no, i com et sents tu. Però que aparegui una altra persona al passat i de cop estiguis confús, ho veig normal. Sí, normal, però no per deixar-ho amb la teva relació actual. Tu ets de l'opinió. Només per això no. O sigui, sí. Si ho deixes amb la teva relació actual, ha de ser per la teva relació actual, perquè no estiguis bé amb la teva relació actual. No perquè hagis coses que hagis trobat alguna persona al passat, sinó perquè diguis, pues, a lo millor no em surt a compte aquesta persona amb la que estic ara, o haig de buscar una altra persona, el que sigui, que pot ser. Però jo veig normal que si et retrobes amb un ex puguis tenir un xoc emocional. Clar, i a més són moltes coses viscudes, suposo. Per tant, què li recomanem a la Isabel? Jo li recomanaria que s'ho prengués en calma, pensés i sobretot que valorés la situació que té ara, no? Que no pensés tant en el passat de ai, com estem amb aquesta persona amb la que ho he deixat, sinó com estic amb la relació que tinc ara, què té de bo, què té de dolent i si estic contenta. I això se'n diuen cenizas, sempre queden. Sí. Cenizas, i el que hem de fer és deixar-les cremar. Quan tu fas una brasa i sí. Fas la carn i després ho treus, doncs allò queda una mica de brasa i després ja s'apaga. Doncs ja s'apagarà i has de deixar-ho cremar amb el temps. Ja clar. L'aula d'ell és borró ni cuenta nueva, m'encanta, m'encanta. Jo t'ho molesto també. Però a vegades les brases poden tornar a reviure, eh? Com a gran fan de les frases... Així és que no se n'ha pagat bé, la natura no ha fet bé la feina. Jo com a gran fan de les frases canis i chonis del 20 diré que donde hubo fuego queden cenizas, però menos mal que se barrer. Per tant... No hi ha més que dir. Tu, Anna, ets de la meva opinió, no? Ho veig. Tot depèn del que hagi sentit l'Isabel al trobar-se aquesta persona. Vull dir, pots trobar-te aquesta persona i tenir nostàlgia de que bien nos lo pasamos y como la quise, o trobar-te la persona i dir, Dios, la panxa m'ha fet pessigolles i realment... Jo amb això estic d'acord, Anna. Sento alguna cosa més que no tocaria. Llavors, la Isabel és escoltar-se ella mateixa. És el que ha dit el Gerai, que sent amb la parella que té ara i va durar. Ho ha decidit ella, però... No sé, si li ha removido les tripes és que alguna cosa hi ha. Potser encara no sap escombrar, la Isabel. Vull dir, no sé. Sí, jo soc partidària de que no sap escombrar. Adiós, César, no, Ensenyen de ben petit, eh? Ara, jo pel que dius, dius que la Isabel surt d'una relació que no li anava bé amb la seva exparella i ara està amb una parella que li proporciona una relació més estable. Llavors, això és positiu. O sigui, la relació és tope d'estable, però tu no et relaciona, o sigui, no et proporciona la xispa en tu interior, per molt estable que sigui, quan veus una persona que sí que t'ha donat aquestes papallones, el fuego que arde en tu piel, pues, clar que et sents així, saps? Vull dir, no sé tampoc quina és la seva situació, però encaixa una mica la descripció que has fet amb el pal de la noia que s'ha d'una relació amb la que no està contenta, ara té una parella que és més estable, però això no vol dir que sigui, saps, que s'ho passin superbé, que hi ha passió, que hi hagi el que cal en una parella perquè s'existeixi. En això tens una raó, perquè és en plan, o sigui, has de valorar si la parella que la tens ara, o sigui, més enllà de que sigui estable o no, si vols estar amb ella i et dona la xispa. I també, però igualment, abans de tornar amb l'ex, si és que et planteges tornar amb l'ex, has d'intentar recordar-ho tot, perquè un cop ha passat tot, tenim tendència a recordar, ai, que bonic que era, que no sé què, no sé quantos. Però si ho veu deixar, si ho veu deixar en un moment concret, va ser per alguna cosa, va passar algunes coses, saps? Llavors,
ho has de recordar tot i has de dir, vale, quina va ser la situació real i no la idíl·lica que jo m'imagino i que vull recordar. Tot el bo i tot el dolent, sí, sí, sí. Sí. Soc partidària del que ha dit la Júlia en la paraula. Sí, sí. Ja, tu també. Sí, és un mix. És complicat. És com també ha dit l'Anna, escoltar-te tu mateixa i dale. Ànimos, Isabel. Gerai, què ens portes? Jo us porto aplicacions i pàgines web que us aniran super, super bé per passar aquesta quarantena. Aquesta, bona quarantena, aïllament social, com se li vulgui dir. Jo li dic quarantena perquè m'agrada i és, em sona molt apocalíptic. Home, llavors, jo crec que aïllament social no, perquè aquí estem connectats i estem fent societat. Ja, no, molt aïllament social no. Mira, us compartiré pantalla. Ai, com le doy. Espérate, estoy en ello. Jo no sé si sóc l'única que aquests dies estic parlant amb més gent que quan podia sortir al carrer. 100%, més vida social. Oh, Gerai, què és això tan pepin? Estava llorant el pinturillo? És que això és el que us vinc a recomanar. Òbviament, crec que quasi tothom ha jugat aquests dies al pinturillo, però la primera aplicació és el pinturillo. Heu de jugar, sí o sí, al pinturillo amb els vostres amics, que per qui no ho sàpiga és una aplicació que tu fiques aquí el nom. Jo me l'apunto perquè no ho sé. Jugar? Ai, doncs després juguem, tots junts. Fem una part. Sí, perquè jo no he jugat mai aquí. Bàsicament, mira, un, dos, tres. Crees una partida i es basa, és com el, com es diu, el Pictionary aquest típic, o que tu dibuixes i la gent ha d'adivinar. Veus? Jo me sale utensilios i he de dibuixar això i la gent que hi ha gent al xat amb mi ho ha d'endivinar. Oh, mola un muntó. I llavors tu pots també... És el trident de l'amor. Tenedor, utensilio, muy bien. Vale, aquesta és la primera aplicació. Heu jugat? No. Sí. No. Com no, que no? No, però jugarem. Jugarem. Bueno, esteu zero in en la moda quarantena, ho sento. Exacte. Molt. És veritat. 100%. Segona aplicació. Tinc 10 anys més, Júlia. El Watch Together. Us he parlat del Watch Together fa una estona, abans de començar el programa, i és una pàgina web on tu pots veure vídeos de YouTube, per exemple, amb els teus amics, tots a la vegada, cadascú des de casa seva. El pots que... ser friqui junt, molt bé. Sí, pots ficar el vídeo de YouTube que vulguis i llavors es crea una sala i a tothom que estigui dintre la sala se li sincronitza a la vegada el vídeo. I si una persona avança el vídeo, a tothom se li avança i estan sincronitzats. D'aquesta manera pots veure un vídeo a la vegada que ho comentes per Skype o així. Que guai. Si voleu, podem quedar per veure el vídeo de la Dulceida de 50 coses sobre mi a les 10. Vale. Sí. M'encanta, ja l'he vist. És el de la desahogada. Jo vull el que la dobla la desahogada. Això és brutal. Després, també us vull recomanar videojocs. Aquí. Us heu de descarregar aquesta plataforma que és Epic Games, que és com semblant a l'Steam, que bàsicament és una tenda online que a la vegada t'instal·la els videojocs. ¿Vale? Que guai! Per què necessiteu aquesta? Perquè cada setmana hi ha videojocs gratuïts. Aquesta setmana, en concret, hi ha aquests tres. Adonai 2, Short Hike i Mutazione. ¿Vale? Llavors, tothom que vulgui jugar pues, pot descarregar-se a aquesta plataforma i cada setmana tens jocs gratuïts. I d'aquesta manera... Sí. A la Nodina aquest és on apareix el personatge de l'Auron d'aquí a Auronplay. Ai, doncs pues no ho sé. Crec que sí, que té una espasa molt gran. Atenció, el Gerai ha dit no ho sé amb un videojoc. Atenció. No, és que no, no he jugat en aquest encara, però mira, té bona pinta. És rotllo pixel ja sí. I 3D. M'encanta. Tendremos que provar. Llavors, cada setmana teniu videojocs gratuïts. I la setmana que ve, a veure on estan... La setmana que ve teniu dos, aquests dos, que són supervideojocs, que aquests sí, són videojocs coneguts, Stanley Parable i Watch Dogs, que aquests dos videojocs estan superbé. Jo he jugat al Stanley Parable, que és rotllo una novel·la interactiva, com una història... Que guai! On tu ets una persona que està en una oficina de feina i de cop estàs sol. I no hi ha ningú més. I a la vegada hi ha un narrador que va dient Stanley es va trobar sol a la seva oficina, no sé què, no sé quantos. Oh, quin mal rotllo. Comences a interactuar yeah. I comences a passejar per l'oficina. I, per exemple, arriba un moment que et trobes amb dues portes a la vegada. I la veu, tu sents la veu que diu i Stanley va entrar per la porta de la dreta. Però tu en aquell moment pots no fer-ho, pots entrar per l'esquerra. Y llavors començarà a dir, bueno, Stanley parecía no tener muy claro dónde quería ir, no sé cuántos. Y es como, el joc també té com la paradoxa que estàs amb un narrador
que va narrant el que dius, però a la vegada tu pots no fer-ho. Lo troleas. Lo troleas, exacte. I el joc... Jo troleo seria 100%. I està superguai perquè el joc diria que té com 50 finals diferents. Però una pregunta, el joc què és? Anar passejant per l'oficina? Sí. Estàs en quarantena. Estàs en quarantena, quasi. És anar per l'oficina, però l'oficina va mutant, es converteix en una altra cosa, descobreixes secrets. És juga molt amb la paradoxa i amb una mica l'humor absurd. Que guai. Si us agrada l'humor absurd i el sarcasme, aquest joc està superguai. I el de Watch Dogs, aquest no l'he jugat, però estoy també in. És molt aquest conegut. És a la Play. Sí, està a la Play, a l'ordinador i a la Xbox, crec. I va sobre piratejar dispositius i així és una mica el rotllo GTA. Si us agraden jocs així, aquest està molt guai. Que guai. I per últim, si no, us volia recomanar, on ho tinc, dos jocs de mòbil. Un, que és el Psych, aquest jugues amb amics i bàsicament et va fent preguntes sobre la gent que està jugant en el grup. Per exemple, et diu, si l'Ariadna fos un animal, quin animal seria? I tothom ha de contestar alguna cosa. Vale, quin animal seria, sisplau? Ho sabeu, no? L'Ari seria... Un unicorn. Un papagallo. Mec. Crec que no ho sé. Un osito. Un porc, seria un cerdito. Ah. És veritat. En aquest joc, fins i tot tu mateixa pots donar una resposta i després heu de votar quina resposta us agrada més. I la idea no és tant donar respostes intel·ligents, sinó respostes gracioses, que la gent votaria. Gracioses, cabrones, saps? El que sigui. Sí, jo crec que va més cap a gracioses, cabrones, molts cops. Hombre, no lo sabes bien. Sí, mola un montón tot això, Gerai, o sigui, m'encanta. Jo això sola no ho trobaria, o sigui, que guai. Ara tinc un joc més, que aquest ja és per persones que vulguin jugar soles, que és el Brain Out, que és, bàsicament són com endivinalles, cada nivell és una endivinalla, però d'aquestes com que et fan trencar el cap sortir del sistema. A saco. Com aquestes de salir de la caja, així. Uh-huh. Perquè, per exemple, tens aquesta, a veure si s'obre en gran. Ara no vol. Bueno, aquest que surt, quants cabells té la persona aquesta? I tu comptes i dius 24, et diu que no. I resulta perquè has d'aixecar-li el cabell i en veritat només té 3. És una peluca. Sí. Llavors només té un, perquè si és una peluca... Són endivinalles així, que en veritat no és el que sembla. O, per exemple, jo vaig veure un que et deia, et sortia dibuixat un telèfon mòbil i un carregador. I deia, vale, carrega el mòbil. I tu provaves d'arrossegar el carregador al mòbil, de connectar-lo, de fer qualsevol cosa i no funcionava. I era perquè tu havies d'agafar el teu carregador i connectar el teu mòbil a la corrent. I així donava com aprovat. Que guai. Està molt guai, està molt guai. Aquests jocs em donen tan malament a mi des de sempre, eh? O sigui, fatal, horrible. Me'n recordo quan teníem el professor Layton per la Nintendo DS. Sí. Pues és semblant. Era molt guai, però sempre necessitava ajuda perquè no sabia resoldre els acertijos. És que soc superdolenta amb això. Però bueno, whatever. Què us han semblat? Jo soc superdolenta també. Molt bé, molt guai. Una idea d'aportació. Aporta. Ahir m'han passat aplicacions amics i vam estar tota l'hora jugant, que es diu Plato, i que té tots els jocs de cartes, que pots jugar a l'Uno, al Cards Against Humanity, a... ¿Sí? A todo esto. Sí, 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 mira, mira tots els jocs que tiene. Con tus amigos online. I gratis. I el Cards Against Humanity? Sí, sí, el Cards Against Humanity també està. I el Cards, i el Póker, es diu Plato. Com el Plato de comer. Pues ¡Plato! Llavors, tu te fiques, tu li dius als teus amics, connecteu-vos aquí i tal, i us connecteu i podeu jugar a l'Uno, al Cards Against Humanity, hi ha un munt, hi ha el Birra Pong, igual, també. Oh! Ho jugues en tu casa. Anna, este... Hola, sí. L'Anna no parla, però Hola, quan parla, està pensat parla per a ti. Pues, Júlia, ja m'encanta. Jo mira ara que bebo, eh? Aigua. Oh! Jo també. Jo aquí... Jo l'ensenyo. Com mi botella de la Sailor Moon. Eso es vodka, ¿no? Es vodka, es vodka. Lo hace para esconderlo. No sabía. La va de que es agua, pero... Però mola un montón, eh? Aquesta ampolla jo de petita i de gran la volia i la vull. AliExpress, 5 euros. Jo tinc una de la Frozen. De les de Fontvella. No, una que en tinc... O sea, m'he d'aixecar i anar-la a buscar i no la portaré, però demà us l'ensenyo. Que és una cantimplora de la Frozen. Con la Ana y la Elsa y el Olaf. Julia. Es de mi madre que me la compró en el mercat dels dijous de Granollers. ¿Qué te parece? Rico. Del Merca.
Hombre, FDM. Vale. Pues fins aquí la secció. No sé si la Núria està entre nosaltres encara. Crec que no. Si no, mentre la recuperem, anem a l'Anna, no? Anna. Vinga. Què nos traes? Una cosa. Gerai, m'ha molat molt la teva secció. Realment és molt necessària. Perquè, tot i que no vulguem parlar del confinamiento, és real. És real. I lo estamos viviendo todos. Jo que estic vivint a casa, trobo falta molt la meva germana i aplicacions que podré jugar amb ella. O sigui, genial. Genial. Que bonic. Jo te l'agradezco des d'aquí. Des de Cardedeu. M'acabes de tocar el cora infinit, eh? Okay. Vale, doncs bé, la meva secció, com he dit abans, jo faré un concurs, un quiz, val? Durarà 3 dies, és a dir, el realitzarem dilluns, dimecres i divendres. Com anirà? Cada dia la temàtica de pregunta serà diferent. Mireu, dilluns el quiz serà així. All Àries, ho veieu? Vale, serà un quiz de preguntes de cultura general, All Àries, per això es diu així, vale? All Àries quiz. Dilluns seran preguntes tipus, de què color és el cabello blanco de Santiago? Negro. Verde. Quasi, rosa. Però, val? Dimecres el quiz serà del coronavirus i es dirà virus quiz. Rico. Aquest tenim un màster tots, crec. Val. I divendres, que és l'últim dia de la setmana, l'últim dia del concurs, el quiz anirà sobre nosaltres, val? I es dirà Coronavivents Quiz. M'encanta. Que guai. Com anirà el joc? És molt fàcil. Jugarem nosaltres, els presentadors. També tindrem l'ajuda de tots els seguidors que vulguin participar. Ara explicaré com. L'objectiu del joc és que és setmanal, jo aniré comptant els punts i el presentador que quedi a l'última posició del rànquing, és a dir, el loser, doncs jo com a presentadora li donaré una penyora, que una penyora és un premi dolent, haurà de fer un challenge. Un challenge que jo li proposi. Una cosa, jo en el preguntados sempre pincho, eh? Pues eres libre, no? En el preguntados. Jo soy libre, de verdad. La Júlia és en el joc. Quan el loser perdi, jo li donaré un challenge que té 2 dies per poder-ho realitzar, dissabte, diumenge, i dilluns el veurem tots. M'encanta. Dilluns el veurem tots, abans de començar el quiz nou d'aquella setmana. Però serà alguna putada molt gran? No, seran challenges que hi ha ara del coronavirus o del battle flip, o també hi ha un de sortir al carrer, però aquest és molt, molt heavy. És molt però heavy. No sé si sabeu que hi ha un challenge ara de fer 10 tocs amb un rotllo de vàter. Ah, jo no dono ni un, eh? Vale, bueno, doncs no pierdes. No pierdes. La gràcia d'aquesta, participem nosaltres, cada dia faré 8 preguntes i amb una pissarra tipus Vileda o amb uns papers que prepararem, haureu de respondre. Qui respongui més ràpid o qui respongui correctament s'emportarà més punts. Qui no respongui i respongui malament no s'emporta punts. Jo aniré comptant punts i el perdedor, el llibre, la Júlia, farà un challenge. Val? Ja et dic, dilluns preguntes olàries, dimecres del coronavirus, per exemple, on va sorgir el coronavirus, i divendres preguntes nostres, tipus, qui seria el col·laborador que moriria abans d'avorriment que pel coronavirus? Coses així. M'encanta, m'encanta. I la persona que rebi més punts és el que tindrà menys punts a l'hora de rànquing. Però bueno, serà molt guai, serà molt guai. Qui seria la persona que moriria dormint, eh, Júlia? També, coses d'aquestes, coses tipus nostres, perquè si tenim seguidors, que espero que en tinguem, ens coneguin una mica millor. Perfecte, és superguai. Ja està, és un concurs. Ah, i els seguidors poden participar, que ho he dit abans, fent-nos preguntes a les xarxes socials. Llavors, jo me les apuntaré i seran les bonus questions. Guai. Seran puntos extras. I ja està. I esto es todo, amigos. Pues superguai. Anna, t'ho has currat un muntó, m'encanta. M'agrada molt. Estava molt nerviosa. Bueno, molta ganes de començar, però no tinc ganes de ser el loser. No, seran guais el challenge. Seré jo també loser, faré. Jo, si voleu companyerisme, també el puc fer el challenge. M'encanta. Doncs res. Esto es todo.
Vale, nois, sembla que la connexió de la Núria l'hem perdut una mica. No passa res perquè demà segur que torna i ens farà la secció, oi? I tant. Home, aquí l'esperem. I sobretot, no se libra de los challenges de l'Anna. No se libra, eh? Nadie se libra. Ai! Núria, te queremos. Pues res. Núria, vuelve. Deixem fins aquí el programa d'avui? Vinga. Sí. Aquí no ens poden veure, Gerai. Demà ens poden veure un altre cop a les 8 i si no per les nostres xarxes socials, pel YouTube i també ens poden anar seguint per l'Instagram i pel Twitter de Telecardadeu. Ui, doncs pues adeu. Fins demà. Adeu, nois. Adeu. Adeu. Adeu.